El proper dia 31 de març es presentarà a Tarragona un volum amb l'inventari del fons musical de la Catedral de Tarragona i la digitalització d'una part d'aquest fons de l'arxiu capitular de la Catedral. Es tracta d'una mostra de la presència de la música escrita al servei dels oficis litúrgics i religiosos de la Catedral. Avui a l'espai de l'entrevista ens acompanyen dos dels tres autors d'aquest volum. Via telèfon tenim Josep Maria Gregori, que és catedràtic de Patrimoni Musical de la Universitat Autònoma de Barcelona. Benvingut. Bon dia. I als nostres estudis de ràdio, Montserrat Canela, professora associada al Departament d'Història de l'Art de la Universitat Rovira i Virgili. Benvinguda. Hola, què tal? I també ens acompanya mossèn Manuel Maria Fuentes, que és el canonge, arxiver i director de l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona. Hola, bon dia. El llibre que recull, Tarragona, diu que va ser la principal porta d'accés dels intercanvis musicals durant més de 400 anys entre València, Catalunya i l'Aragó. I també diu que va ser un gran centre de producció musical. Com podríem definir aquest fons musical de la Catedral de Tarragona? Quina importància té? Jo crec que té una importància cabdal. És un fons que recull obres d'autor, anònims, que recull impresos, llibres corals, llibres de faristol. Hi ha molta xitxa musical, no?, per dir-ho així, molt planer, i com tu dius està en una cruïlla geogràfica molt interessant, així que per fi s'ha inventariat, per fi tenim aquest catàleg aquí. Jo penso que a partir d'ara encara tindrem més consciència, no?, de la importància que té aquest fons. Estem parlant de 1.422 documents? És així, sí. No? Quina tipologia de fons s'hi troba? Bueno, tenim els documents els hem agrupat en col·leccions, o sigui, una part que són manuscrits impresos, una part que són manuscrits d'autors, manuscrits anònims. Manuscrits d'autors en tenim 1.114 i anònims 299. D'aquesta part de manuscrita, a part dels llibres corals i dels llibres de faristol, doncs és la producció, diguéssim, dels mestres de capella que van treballar i organistes que van treballar a la catedral, regint els magisteris de la catedral, pràcticament des de finals del XVII fins abans de la Guerra Civil del segle XX, no? I són documents molt interessants perquè clar, reflecteixen el dia a dia, diguéssim, de la vida litúrgica i de la vida musical, de la música que acompanyava aquesta litúrgia. Penseu que aquesta música està escrita sobretot al servei de la litúrgia, al servei del culte, i per tant són testimoni doncs, d'aquesta pràctica, d'aquesta, diguéssim, implicació de la música amb la religiositat del segle XVII, del segle XVIII i del segle XIX. D'aquestes obres de manuscrites, un tant per cent molt important, jo diria que pràcticament el 70%, són de compositors vinculats amb la catedral, com deia abans. Són mestres de capella que van treballar, molts d'ells van treballar tota la seva vida, diguéssim, dirigint doncs, el que era el cor, l'escolania, l'orquestra antiga d'aquí de la catedral i escrivint la música per a aquestes interpretacions als oficis. De quina època estem parlant? O sigui, quins són els segles? Els manuscrits comprenen des de... Hi ha algunes obres del XVII, molt poques, quasi totes del XVIII, segle XIX, segle XIX i principis del segle XX. Aquest volum que es presentarà el dia 31, com hem dit, és el número 8 de la col·lecció Inventaris dels Fons Musicals de Catalunya, dirigit i coordinat per vostè, Josep Maria Gregori. Vostè, precisament, al prefaci d'aquest volum, explica que fa 40 anys, durant la seva formació universitària, venia a Tarragona per estudiar els manuscrits dels fons musicals de la seu tarragonina. Com va començar aquest treball de recuperar els fons musicals de Catalunya? Bueno, això va ser una feliç iniciativa del professor Francesc Bonastre, que era el degà dels estudis de musicologia, diguéssim, a la Universitat Autònoma, va ser ell, perdó, i ens va, diguéssim, a la primera generació d'estudiants de l'àrea de música de la Universitat Autònoma ens va encomanar aquest virus sa, un virus saludable, científicament parlant, d'estudiar i de dedicar-nos a, diguéssim, a escudrinyar sobre aquests materials musicals. El professor Bonastre era bon coneixedor del fons de la catedral, havia estat seminarista durant molts anys aquí a Tarragona, coneixia molt bé la història del centre, i va ser un dels primers objectius d'un equip que ell va formar, que es deia Centre de Documentació Musical de la UAB, i dels primers objectius era atacar, diguéssim, procedir a la catalogació d'aquest fons tan interessant, no?
per això que durant un parell d'anys vam estar regularment venint gairebé cada dissabte, voluntàriament. Antigament això es feia per amor a l'art i per amor a la vocació, per entendre's, no? Sense comptabilitzar-ho amb crèdits, ni amb assignatures, ni amb res. Era una cosa que fèiem voluntàriament i pensant en el servei tant a la catedral com al país, no? De poder rescatar, de poder recuperar aquest repertori, no? D'alguna manera. També durant aquests anys es van fer un parell de concerts vinculats amb aquestes primeres recerques, no? Amb transcripcions d'obres que mai s'havien escoltat des de la seva època, del segle XVIII, i bueno, aquest projecte inicial, diguéssim que l'hem recuperat després al cap de 40 anys, no? Ha sigut un procés molt llarg, amb molt de silenci entremig, però que feliçment, doncs, gràcies a aquesta conjunció d'elements, no?, entre el mossèn Fuentes, amb la Montserrat Canela i jo mateix ens hem pogut reactivar aquesta catalogació i acabar-la, portar-la al seu terme, no? Vostè, Montserrat Canela, és investigadora tarragonina centrada en l'estudi de la història de la música de la catedral. Quina ha estat la seva tasca en l'edició d'aquest volum? Doncs d'aquesta primera feina, que com diu el doctor Gregori es va fer als anys 70, em va sortir un primer catàleg mecanografiat de l'època, i la meva primera feina va ser tots aquests 1000 i pico manuscrits que hi havia allà inventariats. D'alguna manera els vaig informatitzar, els vaig passar en una base de dades durant bastant de temps, i a partir d'aquesta base de dades va ser quan després es va fer tota la feina posterior. Aquesta va ser una primera feina, la informatització del catàleg primigeni, i després vaig treballar amb el doctor Gregori durant una temporada amb la catalogació dels anònims. I aprofito per dir que vaig aprendre molt del doctor Gregori. A qui s'adreça aquest catàleg? És a dir, qui és el principal objectiu, públic objectiu d'aquest volum? Aquest catàleg està adreçat a tothom, és a dir, a veure, m'explico. No només els estudiosos, no només els investigadors, no només els arxivers, no només els musicòlegs. Està pensat sobretot, i també, vull dir, per als músics, és a dir, pels intèrprets que busquen repertori, corals, orquestres, formacions de cambra, grups de música antiga, és a dir, tots els músics professionals o amateurs que vulguin, diguéssim, recuperar, col·laborar en aquesta recuperació del repertori musical tarragoní. Sí, jo crec que, que una de les feines dels musicòlegs és precisament que la música no es quedi a casa, no, Josep Maria? Vull dir, seria una feina absurdíssima, no? Nosaltres que estem aquí transcrivint peces del 17, del 18, i si es queden a casa d'un és una feinada terrible d'hores i no té cap profit. Per tant, evidentment que el catàleg està obert a investigadors i investigadores, però especialment perquè sigui interpretat. Aquest és l'objectiu últim de la música, no? Que sigui interpretada. I ara aquesta música ja està considerada música antiga, per tant, endavant. Per donar-la a conèixer, no? I tant, i tant. Un primer punt de sortida. I tant. Alguna obra destacable d'aquest catàleg que vostès considerin rellevant per algun motiu? Home, penso que els compositors que estan presents en el catàleg, tots els compositors que estan presents en el catàleg, eren músics de primera línia, és a dir, el fet de ser mestres de capella d'una catedral com Tarragona, que era una catedral molt important dins el mapa eclesiàstic barceloní, catedral primada, era un lloc molt important, doncs el fet d'accedir a un magisteri tant de l'orgue com de la capella, doncs vull dir que eren músics de primeríssima fila, de primera divisió, és a dir que, per tant, tots els compositors que hi ha presents aquí són de gran qualitat, de les seves respectives èpoques, m'explico, Per tant, tant la música barroca com música del classicisme, com de la transició cap al romanticisme, trobarem sempre figures primeres. De quants estem parlant? De quants compositors? No li sabria dir de memòria, però... Home, hi ha tants. Sí, dintre del segle XVIII, ben bé una vintena, i del segle XIX també, ja diria que una altra vintena, entre organistes, mestres, etc. Vull dir que són músics de molt renom, a més coneguts arreu del país, no? I a més molt ben relacionats, el que deia abans a Montserrat, que és molt important, molt ben relacionats amb les catedrals al context, no només amb les catalanes, sinó també amb les de València i Saragossa, perquè Tarragona actuava com de porta d'accés, també, de comunicació entre aquestes grans catedrals. Pensi que hi ha compositors com en Joan Pujol, que és un dels més interessants. Jo sempre dic amb els estudiants que Pujol és el nostre Monteverdi, el Monteverdi català, no? Doncs que Joan Pujol va ser format a la Catedral de Barcelona
però després se'n va anar a Tarragona, després se'n va anar al Pilar de Saragossa i després va tornar a Barcelona. Fixi vostè quin trajecte, no? O sigui, Tarragona és una mena de punt de contacte entre les grans catedrals València, Saragossa i Barcelona. A l'inici de l'entrevista dèiem que d'aquest fons musical s'ha digitalitzat una part, que són les 1.348 obres manuscrites pels mestres de capella de la catedral i que es poden consultar al web de l'Arxiu Capitular de Tarragona, mossèn Fuentes. Sí, una de les finalitats de l'arxiu de la catedral era, per una banda, catalogar la documentació, i això doncs ho hem començat a fer fa uns quants anys, i per altra banda, a més de catalogar, també la digitalització progressiva de part dels seus fons. Això ho hem fet, per exemple, amb els llibres d'actes, també amb la carteria i amb altres aspectes. Quan es va reprendre la catalogació del fons musical, que era un antic desig, un antic projecte i aspiració que hi havia, vam plantejar simultàniament la possibilitat de digitalitzar la documentació i per tant, de posar-la a l'abast. A partir d'una idea que tant a l'Arxiu Històric de Tarragona com a l'Arxiu de la Catedral sempre hem tingut de que la documentació cal posar-la a l'abast de la gent perquè pugui arribar més, per facilitar l'accés. I en el cas de la música, també, com deia fa un moment, doncs, la senyora Montserrat Canela, també amb la intenció de que pugui ser interpretada. La digitalització de les peces, que es podrà seguir doncs, a partir del web de l'Arxiu de la Catedral, permetrà doncs, un accés als investigadors molt més immediat, molt més fàcil, més ràpid. Després hi ha una altra feina que ja pertany amb ells, que és la transcripció, i una altra, que és la interpretació, però aquesta ha estat la voluntat. I no tindria sentit, amb aquest fons musical com amb altres, que els haguéssim guardat i preservat després de moltes dificultats en moltes ocasions, perquè quedessin purament doncs, tancats amb un calaix. Es tractava de facilitar-ho. A partir del 2008, amb l'Arxiu de l'Arquebisbat vam començar la digitalització i també l'hem continuat amb l'Arxiu de la Catedral, i la idea doncs, és aquesta. Jo voldria doncs, agrair al senyor Josep Maria Gregori, a la senyora Montserrat Canela i també al senyor Francesc Bonastre, que a la dècada dels 70 va començar aquesta tasca, doncs l'interès posat durant tots aquests anys per tal de que es pogués exhumar tota aquesta documentació i es pogués finalment oferir als investigadors. Penso, a mi que m'agrada personalment la música antiga, la renacentista, la medieval, la barroca, molt especialment, que la possibilitat doncs, de poder escoltar alguns d'aquests autors doncs, és alguna cosa que arriba molt a la població, que pot fer molt més propera a la música i que és una recuperació molt important del nostre patrimoni. Podríem dir que és el patrimoni sonor que d'alguna manera doncs, es recupera. Com a arxiver de la Catedral de Tarragona, doncs em plau, i el capítol catedral també, i també el senyor arquebisbe, doncs, que tot aquest treball d'aquests investigadors es pugui presentar públicament i que pugui arribar doncs, a tota la societat. Per tant, és una bona notícia l'edició d'aquest catàleg, tant per l'Arxiu com per jo diria que molt. Diria que molt. Sí. A més, hi ha una cosa que també, abans ho comentava el doctor Gregori, però també em plau de comentar-ho, i vostè ho ha dit, és el volum 8è d'una llarga sèrie, esperem, de fons musicals de Catalunya que s'estan exhumant i publicant, i per tant potser ens ajudarà a descobrir amb el nostre passat musical, com molts altres passats, doncs aspectes que desconeixem, no? També tenim tot aquest patrimoni i és bo doncs, que el fem present. Al darrere d'aquestes obres sempre hi ha, amb el treball com a arxiver ho sé prou bé, sempre hi ha un treball amagat, hores i hores, moltes il·lusions i moltes ganes. Després, quan la documentació, en aquest cas musical, doncs passa amb altres mans, fan un altre treball, però hi ha tot aquest treball amagat
una mica fosc, però que està plena de llum pels que fem, a vegades també d'un cert cansament i esgotament, perquè les dificultats de vegades són que és impressionant. Sense els arxivers i els musicòlegs en aquest cas, doncs difícilment això fora possible. És un treball que s'ha iniciat, que esperem que serà continuat per moltes altres persones i que podrem gaudir doncs, del fruit d'aquesta música. Recordem que aquest catàleg del Fons Musical de l'Arxiu Capitular de la Catedral de Tarragona, del que avui estem parlant, es presentarà el proper dijous, dia 31 de març, a les 7 de la tarda, al Centre Tarraconense al Seminari. Agraïm avui que ens hagin acompanyat Josep Maria Gregori i Montserrat Canela, dues de les persones que han fet possible l'edició d'aquest catàleg, i també a mossèn Manuel Maria Fuentes, canonge, arxiver i director de l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona. Gràcies per acompanyar-nos i esperem això que sigui útil tant per intèrprets i investigadors com per al públic en general. Gràcies. Gràcies Molt bé, gràcies a vosaltres.